ha d'ajudar en la vida. Mai t'afany. T'he adorat, com mai no havia vist plorar. Què m'ha passat? Que en el món la gent s'odia i en la foscor tot es remou com si no hi fos la llum del dia. Per ells la guerra és important i tot és lluita i envestida d'homes ferotges i inhumans que no s'estimen la vida. Però en aquest món cruel i sord, Però enmig de la vida l'horror hi ha qui no vol arrossegar-se. i aquells que veuen aquesta farsa. Algú que porta un món tan millor. Veig una llum al fons del que em món fa tornar a començar a i viure. algú que lluny